Quan agafo un cotxe, pillo un pet, xafo flors i pillo un pet com una gla. Molt bé, bravo. Per què menja cindre, Joan? Aviam, heu de menjar síndria. Us heu d'hidratar. Hidrata't contra la deshidratació. Norma número 1 de l'estiu. I aquí estem nosaltres amb el nou patrocinador, que ja no sé on el tenim, Salitos. Salitos, gràcies per patrocinar-nos. No feia falta que ens patrocinéssiu perquè ja nosaltres de per si mateixos ja col·laborem amb la causa. Hòstia, m'ha vingut un déjà vu. Tu què fas sense samarreta? Em pensava que era broma. No, perquè també és el nou patrocinador de l'estiu. Nou patrocinador de l'estiu, la tatuadora que em va fer aquestes coses rares. Ja Que estem. bueno, vaig fer un tatu amb una falta d'ortografia que no diré. A l'espectador que miri una Que mica. el Jan no se n'adonaria. No, és que aquesta és de jo, aquesta la faria jo. Que el Jan no se n'adonaria. Bueno, jo em volia tatuar un títol d'una cançó i vaig canviar una B baixa per una F. Cadascú que vagi mirant, això és ja... Live amb B baixa. Ja el sé. Calleu! És acceptable. Silenci! és parvulari. Bueno, i he portat, el Sant ha portat síndria, el Síndria. Jan ha portat aigua. Que és el nou patrocinador, també. Nou patrocinador, Moltes Síndria. gràcies, Watermelon Premium Síndria. I això és com Crocs, no? és Que com- patrocina Cíntia, no? Sí. Bueno, jo no he entès això. No ho he entès, però bueno. Perquè els Crocs es diu Crocs, però no, o sigui, tothom li diu com si fos... El nom de la el marca. producte, El producte, vale. I no, és el nom de la marca, com qui hi havia més. Com també passa amb Cíntia. Síndria. I hem llogat aquesta villa, aquesta increïble villa, perquè gravem aquí el podcast d'avui tan especial. On estem? especial d'estiu. Ubicació, ubicació. No, no els hi podem dir, no? Els hi podem dir. Ubicació. Us donaré una pista molt bona. Estem Estem a entre Catalunya? Catalunya i les Bahames. I Costa Rica. Costa Rica. Aquell triangle. Aquell triangle. Diguem-ho ja, estem a les Isles Caimán. I jo he On anat us a... agradaria anar? Tu ningú l'ha Aquest entès? Ah, sí, el cocodril. Hola, quin riure. Com que cocodril? Si has dit caimán era un caimán. Va, és igual, va. Tu, on us agradaria anar aquest estiu? A mi m'agradaria... Bueno, jo he comprat el somni ja, d'estar aquí. Jo també. Mai hi havia estat. Sí, sí. Tu sabeu el que és ara sortir d'aquí i anar-nos a banyar a una illa paradisíaca? Doncs jo no. Si veieu que es mou una mica La càmera. La càmera. Turbulències. Turbulència. És perquè hi ha una mica de ventet. Perquè la càmera té jet lag. Hem aterratxat avui i té jet lag. Jo volia, Qualcú no vomiti. volia explicar He deixat un tros de cinta allà. la història amb els Salitos. He anat al Carrefour de les Illes Caimán i he arribat allà amb unes bambes de color fluorescent, aquest banyador de... Bueno, No, a mi m'agrada, banyador. Sí, i és de ratlles, com el podcast. No? Sí, I he arribat al Carrefour, vaig allà i dic, aviam, primer d'esmorzar, primer hem d'omplir la panxa perquè no esmorzaré un salito i un tall de síndria. Total, que he anat he agafat 2 plàtans, els peso, no sabia que s'havia de pesar abans d'anar a la caixa. El teu i 2 més o un? O sigui, 2 plàtans més el meu que ja no s'havia de cobrar perquè aquell és gratis. Vale, vale. I després he anat a buscar els salitos i hi havia una dona anar corrent per allà. I dic, anar corrent, dic, aviam. I dic, trauré 2 salitos de la caixa perquè el Jan sé que no em vol. I tal com agafo la caixa, veig un salito que fa... Cau de la caixa i dic, amb aquelles mil·lèsimes de segona, i dic, hòstia puta, que caurà al terra. Cau al terra i fa ping, rebota Sí, cap amunt i dic, bueno, no s'ha trencat. Dic, merda, que torna a caure. Ping, comença a botar i a la tercera fa... Una de gas allà, turbulències al Carrefour, i la tia, no passa gent nada. cridant. Era espanyola, t'ha conegut? Sí, sí, perquè aquí parlen hispanoamericà. Diu, no pasó nada, huevón, eso pasa cada día en el supermercado. I jo allà amb les botes, amb les bambes fluorescent, el d'això, dic, perdón. Diu, coge otra caja. I dic, jo no volia agafar una caixa, jo volia treure'm de la caixa, però per la vergonya doncs m'he presentat a la Isla Caimán amb 6 salitos. Vull dir que els A la haurem d'anar Cayman fent baixar. Island. Molt bé, doncs per una altra vegada... Un brindis per la dona que ha recollit els salitos, no? Però no t'has hagut de pagar perquè què ens patrocina? Salitos. Salitos. Anaves amb la targeta, no? Anaves amb la targeta Salitos. Sí, Vale, sí. Què vol dir? Com es diu aquesta? Com és la targeta? És que no la tens tu. Ah, vale. És una per majors d'edat. És per... Exacte. Ara jo us he portat notícies de... Digues. Un moment, com us va l'estiu? Perquè hem estat molt parats, no? Però hem estat parats perquè ens estàvem reconstruint. Estàvem fent una reconstrucció del podcast increïble. Un brainstorming increïble. Hi ha hagut crisis? No hi ha hagut Entre el grup crisi. de 3? Hi ha hagut crisis.
Sí? Jan no es veia molt animat. El Jan no es ve animat, però a l'audiència, sisplau, doneu like, doneu-li ànims i envieu €1 perquè el Jan li fa pena, envieu €1 perquè el Jan no abandoni el podcast. Jo sempre dic que cada podcast és un miracle que estem aquí tots junts, plegats. Per Molt què? Però sí, estan bé, no? Bueno, va, està No, bé. Sí, està bé, està bé. Mai se sap què pot passar en el futur. Disfrutem del present. Exacte. Tu un aplaudiment, portem 5 minuts de podcast i el Jan no s'ha encallat. Bravo! Perquè Ha durant anat a la logopeda de les Isles Caimán! durant aquest mes de reconstrucció he après les habilitats comunicatives. Que gran. No. El Ara Jan, tens una hora per demostrar-ho, eh? Ara t'has ficat el Jan és un tio nou, està renovat. O sigui, ve d'un cap de setmana molt intens, apretat, deshidratat, amb molt recorregut. Recorre. I pobre Jan, aquí on el veieu, ha passat malament. Com ha anat? Perquè és molt xulo. És dels pobles més bonics poder de Catalunya. Invente, Roman. Que queda molt lluny d'aquí. Sí. Però bueno. Joder, abans no arribes allà, tio. De veritat. No, però bueno, Què anava a mi l'estiu jo m'ho estic passant molt bé, és temps d'estar amb amics, és temps de disfrutar amb la família, és temps de sopar a l'aire fresc, és temps de fer mojitos, I la és temps parella. d'estar en parella, és temps de fer viatges, és temps de... Veure. Veure, és que és un alcohòlic aquest tio. Bueno, però és temps de veure, sí, és temps de passar-s'ho bé. Joel, com et va l'estiu? Jo, doncs molt bé, estic fent de socorrista, vaig menjar una onada de calor treballant 10 hores al dia i ja començava a delirar Aquí cap a al... les isles? O... No, això abans d'agafar el vol, Clar, a les tio. Caimán. I ja, quan portava 8 hores ja començava a delirar, traumatismes cranioencefàlics a causa de la calor, molta gent... Després sí que algun cop he anat a dormir més tard del compte perquè el fet de no jugar a futbol, pues, potser sí que t'encalles una mica més amb els mojitos, la música... El que vindria a ser un estiu normal, d'una persona normal, i moltes ganes perquè d'aquí un dia anem a Mallorca amb aquests dos d'aquí. Ole! I l'equip del Porreig que vam perdre 1-0 a la final de play-off. Joder. Van ser drames. Crec que l'últim podcast va ser la setmana abans, eh? Sí, que vam dir, oi, que juguem a la final. Bueno, vam perdre. A vegades a la vida es perd o es guanya. Doncs ens hem enganyat, no estàvem en construcció, estàvem en depressió. Exacte. Exacte. Una depressió d'aquelles que s'han anat superant mica en mica i fins a arribar al punt de... turbulències. Ui, turbulències que... Ai! Uf. Sort que ho hem salvat, penjat ho hem bé, salvat, sí. molt bé. Abans no ha passat això, ja us passarem el clip. Jo volia dir alguna cosa, però se m'ha anat, tio. Doncs sí, anem a Mallorca, que guai, no? Sí, Que anem a guai. Mallorca amb els de l'equip. Ja has anat mai, tu. Sí, 2 cops. I tu? A Mallorca és... Ja no vas veure l'últim dia que van a Mallorca, com es va tirar l'aigua, tio? Sí, marxo. El Jan ha perdut els papers. Necessito. Em continueu i vaig a buscar Sí, el paper. ves, Jan, Doncs tranquil. jo de mentre explico una anècdota de Mallorca, vale? És que aquest tio té moltes històries. Però mira'm els ulls, mira. perquè això és important. Tu has anat al MIF? No, Mallorca Island Festival? no. És un festival, saps què és, no, per això? Sí, això sí que sí. Festival dels nens que acaben o nois que acabem batxillerat, que jo vaig anar al MIF sense fer batxillerat perquè jo, bueno, agafo les parts bones de les Que èpoques està bé, de la també vida. s'ha de Sí. fer. I tant. I, doncs, vam anar allà, hi havia una habitació d'uns amics meus, que eren una mica, bueno, que som una mica esbarats d'allà, del poble, tal, i era el millor de la comarca, diguem. I arribem allà i el primer dia passa una foto al meu amic, al grup d'amics, fumant-se una trompeta d'aquelles, així a la banyera. Bueno, diu, bueno, està prou tranquil, li direm un altre cop. Joan, un altre cop, Joan. Hosti, està prou tranquil el Joan. Anem allà... I al cap d'una estona la mateixa foto de la banyera amb la torradora, la televisió, un mirall, un quadre, una cadira, tota la banyera. Què dius? Amb la banyera plena i tots, mare de Déu, què ha fet, no sap veure... Què passa? Que van fer unes amigues, van penjar la foto de la banyera amb la torradora, la tele, de l'apartament, tot allà, i van ficar #mifealo a l'Instagram. No. Què va passar? Que els van parir fora, però el dia següent, o sigui, van dir, ara us quedeu perquè acabeu d'arribar, no hi ha barcos per tornar, el dia següent torneu a casa. I no se'ls va acudir la magnífica idea de... Va anar corrent la veu de que fèiem un after hours al mateix pis destrossat per despedir els amics. No. I jo vaig anar a aquell pis. Ave Maria Puríssima. Una taula entre llit i llit, una porta entre llit i llit, com es diu el podcast? 3 en ratlla. 3 en ratlla allà sobre la porta, un bevent l'aigua del florero que hi havia cendres amb voz, que l'altre que no sé què, l'altre que... És la festa més boja, amb tot de joves d'andalusos, tot la festa més que hi havia. I després li van fer un passadís, a les 9 del matí havien d'agafar el barco, els hi van fer un passadís, vam ficar-nos tots els de mi fent un aplauso sanitari.
mentre ells cridaven un desalojo, otra ocupación, i van marxar. Hòstia. Les millors històries sempre les ha d'explicar ell, tio, collonat. És que m'ha vingut Mallorca. I ara ja has de passar a la secció de... Sexòloga. No, sexòloga ja va passar. Supera-ho ja. Vale, Secció de... Notícies. Notícies d'aquestes que han anat passant en els últims 2 mesos. Ja amb el mòbil, que ja se m'escapa. L'últim mes. En l'últim mes. Va, digues. Comencem. Me la sé de memòria, aquesta. Una dona, a Praga, va morir. República Txeca? Sí. Sabíeu? Sabia, clar que ho sabia, sí. tio, clar que ho sabia. A 20 quilòmetres de Praga, de República Txeca, va morir. El seu home va trucar a una empresa privada de defuncions, va arribar allà, vale, està morta, pam, l'enterren, la maquillen a l'ataúd, i quan ja estava allà per transportar-la a l'enterro, va obrir els ulls. Calla. Va obrir els ulls. Òbviament, va obrir els ulls perquè estava viva. Cardes, tio, això... Què estava, hivernant o què? No! Bueno, Uah, sona molt lleig aquesta, sí. Bueno, gravem, tornem, No, però seguim, no? O sigui, ara fiquem... Clar, però... Passa res, Jan, coses que passen. Lo important no és si caus, és tornar-te a aixecar. I el mòbil ho ha fet perfecte, això. Bueno, l'ha ajudat el Jan, però sí, també ho ha fet. Ja havies acabat la teva història? No. Ah, vale. Llavors, la dona que va fer que va dir que estava morta, clar, és una empresa privada. Potser la treballadora va mirar per l'empresa i va dir home, un cadàver més, facturem més, sense assegurar-se. Podria ser. Sí. No has pensat mai com seria el teu enterro? No. Sí, per una banda he pensat, m'agradaria que el fessin tal com sóc jo. És a dir, que, per exemple, que estiguessin contents, que expliquessin el millor de mi, els millors moments, bromes que he fet... O sigui, que fos una festa, no una celebració trista, saps? Que fos una celebració feliç, contenta, que et recordin el millor, perquè sempre quan tu vas a un lloc així no fa gens de gràcia entrar a tanatoris ni... Home, no és un planazo, no. No, clar que no és un planazo, però vull dir que a part la gent... Òbviament s'ha de passar aquest dol, però em refereixo que també podrien fer-ho de l'altra manera, que costa molt, però treure l'altra manera bona de tot, saps? De les persones. I t'agradaria veure'l, el teu enterro? Molaria. Jo crec que com amb un dron, la teva consciència, que sigués un dron... T'ha d'omplir, allò que et diuen que quan... Bueno, diuen que quan mors tu et veus des de... Sí, no m'ha passat mai. No, jo tampoc, però vull dir que et veus en perspectiva o alguna cosa així, saps? Sí, que surts. Pues imagina't, m'agradaria veure, perquè t'ompliria com els teus companys i éssers querits. Éssers querits. Éssers querits. Estimats. Éssers querits, no sé per què va ser. Éssers estimats, pues estan allà passant el dol i que t'estimen. Sí, el teu enterro una mica de festa, no? Bueno, festa no en bon sentit, però sí. Que la gent estigués feliç i contenta. Jo havia pensat el meu enterro al camp de futbol de l'Avià o del Porreig, depèn, perquè també hi ha sentiments cap a l'Avià, i que hi hagués a l'ataúd, el fiquessin a l'àrea petita, llavors el meu millor amic, el Capde, se'n anés, fes 2 bicicletes, arribés a línia de fons, fes el passe de la mort contra l'ataúd i jo fes gol. Això ja l'he vist algun cop, aquesta. Ja. És el passe de la muerte. Sí. I després que soni música... I si no marques? Home, després que és culpa del que m'ha fet l'assistència. Sí. Bueno, pues Santa, tu m'ho fas tu el passe de la mort i el cap de que es fiqui de porter. Ja està. Sí, t'imagines que em farà el passe de la mort, el meu millor amic es fica de porter i se la para? Molt lleig. I tu celebra, i tu ves a l'horari. Vamos! Per tot el que m'has fet aquests anys! Home, ja s'ho podria vengar, ja. I tu, Jan, què faries? Jan, el teu enterro perfecte. Que maco, estar a les Illes Caimán i parlar de l'enterro. Mira, ja que estem a les Illes Caimán, i si fos a una platja desèrtica... Saps que diries com un caimán, que et matés un caimán. Una platja desèrtica. Jo també m'agradaria, tio, que hi hagués... Clar, com que no l'hauràs de pagar tu, El Jan té pinta que li agradaria que l'enterressin i li paressin un bonsai a sobre, que aquest bonsai creixés i que se'ls hi posessin tots els corbs i els ocells allà menjant les herbes. A mi el que em carga és que estigui enterrat a algun lloc de merda, saps? Ai... Sempre que hi ha vent, vaya turbulència aquí a les Illes Caimán. Sí. Hi ha molt vent, no sé si ho sabeu. Sí. Doncs en un lloc paradisíac, no? Sí, una mica així. Està bé. I que estiguéssim tots de blanc. Contes de negre, tots de blanc. El resucir. Molt bé. Estaria bé, seria maco. Al final, bueno. Bevent salitos. Llavors, parlant de salitos,
Salitos Time, gràcies patrocinador, no sé si t'ho havíem dit, moltes gràcies, De veritat, no calia, però sí que calia, gràcies. Ara, Ibiza, us agradaria... Heu anat mai a Ibiza? No, aquesta no. És la següent notícia? Sí, és la següent notícia. Quina por. Per què no heu anat? És molt car, no, Ibiza? No, jo perquè... No tinc l'edat, jo. Clar, és que per anar-hi amb els pares, allà és un lloc que anar-hi amb amics. Vam anar amb els pares a Ibiza. Bueno, jo amb el meu pare i ma mare encara... No, bueno, ja, sí, però vull dir... Depèn. Sí. Clar, és diferent, no? Un mood, no? Bueno, sí. És molt car, Ibiza. 21 més 23, no? Més 21. No, 23, no, les discos? No ho sé, Jan. No ho sé. Pot ser, sí que encara no tens edat, Jan. Ja en parlarem, doncs. Ja anirem, Jan. Pues és molt car i hi ha un hotel que t'ofereix allotjament gratuït. No! Disculpeu, hi ha hagut... Turbulències. Ha vingut un caiman, perquè estem a les Illes Caiman. I ens ha tombat Però ja ho la hem càmera. solucionat. Però bueno, l'he pelat, està aquí. Bueno, l'he pelat no, perdó, que hi ha animalistes i això. No l'he pelat. I què has fet? No l'he pelat, simplement L'has fet l'he un convidat a regalo. Síndria. L'he convidat a Síndria. Vale, està aquí menjant Síndria. Manso, gràcies. Noi, adéu. merci, Va, Està aquí. Vale, Ibiza. tornem amb la segona notícia. A Ibiza. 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 Hem dit que no hi hem anat, perquè el Jan, per començar, no té l'edat, el Santo no hi vol anar amb els seus pares... Ja no he dit això. Ah, no has dit això? Vale, no ho sé. És igual, sí, És igual, que Ibiza, que no, pel que sigui, no hi hem anat mai. També és veritat que és un lloc molt car, però hi ha Sí, un veritat. hotel que t'ofereixen allotjament a l'hotel gratis a canvi d'una cosa. I la cosa és dormir en una habitació peixera. És a dir, que dorms a l'entrada de l'hotel, Va, calla. t'ho prometo. Això ho podeu buscar. I tu ho faries, tu ho faries. Jo ho faria. I per on dorms? On dorms? Dorms pues, per allà a prop de la recepció de l'hotel, això no ho sé, però ha de ser per allà, Que perquè bèstia, no? sí, perquè és perquè la gent ho vegi. I tu has de dormir a l'habitació peixera, passes allà, home, suposo que ja que te la donen gratis has de dormir un mínim, has d'estar allà un mínim d'hores, almenys les 8 que Home, la gent ha de dormir. Pues t'ho donen gratis a canvi de que tu dorms tot, tens tota la teva habitació allà, però amb un vidre gegant que tu no veus que et veuen, però et veu tothom. va bé, puta merda. Merda. Oh, No? però tu estàs fresquet, no estàs dins d'aigua, no? No, deus... Ai, Jan! Tu has entès lo de l'habitació peixera? Ah, que no ho heu entès. Com? Tu què has entès per habitació peixera? Una habitació peixera, que és un vidre enorme, i la gent dorm allà. Vale, doncs el Jan diu, però no dorms dins l'aigua, perquè és peixera. Jo he entès un vidre com això d'aquí Sí, davant, sí. i que Jan. ara jo no veig el que hi ha dins, però ells em veuen dormint a dins. Jan, una habitació peixera... O sigui, Havien entès allà! en plan amb l'aigua. Amb peixos! Oh, i tant! Però ja, tu com vols que dormi un burro, tio? Amb una canya sortint Si a la dorms a superfície. l'aigua. No, pues això, que no és... Habitació peixera significa que no hi ha aigua amb peixos i això, Vale, sí, sinó que... Sinó que tu dorms i la gent et veu mentre dorms i estàs a l'habitació. No s'ha reconstruït. Perquè... No. Sí. Ho faríeu? Home. Home, jo sí. Sí, no? Jo sí, però clar, també tindria por perquè si pot dormir qualsevol... Et veu tothom. No, Clar, dormir... per mi, pels que em veuen més igual, però és que pots dormir allà amb algú psicòpata o jo què sé, saps? No, tu vas amb la teva parella, per exemple. És una habitació que tu vas amb la teva parella, amb el teu convidat, com si dic, va, Sí. anem gratis, però tu i jo Però dormirem... dormiríem els tres, ja està. Els tres, però la gent, mentre dormim, allà així, no sé què, Buah, clar, no pots pues la dormir... gent t'està mirant. Tota No la pots gent de dormir l'hotel. despullat, tampoc, perquè ara a l'estiu no Clar. dormiu despullats. Jo sí. Jo sí. Però, més o menys què vol dir? Que et poso un taparrabos o què? Més o menys, sí. Més o menys que sí o no, Jan? Sí que sí, això. Què us anava a dir? No, Ai, com canvia de tema. Sou que dorm amb Ja pijama té de flor. vergonya, tio. Dormo ara amb pantalons o sense res. Mentida, dorm amb l'albornoz del Pocoyo, que l'he vist. Sí. A mi jo ho faria, 100%. Vale. Jo per una nit sí. Amb jo. Aviam, per si hem d'anar amb amics, que anem, jo què sé, de festa i hem de dormir allà pues, a les 6 hores i ens volen mirar mentre dormim, pues que mirin. Sí. Tu, ens hem de canviar ja, Hem de canviar ja. Vale. Següent noticia. Una empresa japonesa ofrece bebidas gratis y licencias por resaca para atraer talentos. M'explico. Les grans empreses de Japó pues, són una multinacional que no poden les petites empreses no poden oferir el salari de les grans empreses. Vale. No poden competir per agafar nous talents. I el que ha fet una empresa japonesa és donar-los begudes alcohòliques gratis i tenir llicència per no anar al treball per ressaca.
que pots entrar a partir de les 12 al migdia si el dia abans has begut X cubates, sempre i quan suposo que has de produir, però per poder competir amb els diners no poden, amb d'altres coses. Tinc amics que ho farien, que agafarien la feina segur. Aquesta feina és molt, molt, molt bona. De fet, seria com fer de socorrista. Sí. És broma, No perdó, fas res, perdó. cabrón. Què fas, tio? Que ara s'estan ofegant algú aquí, què? O aquí no, però. No, aquí no, aquí no. On treballs, què? On treballo, de moment no s'ha Has ofegat tingut ningú. Algun susto? Sí. Crec que no. El primer dia que vaig treballar de tots, fa 4 anys, doncs es va tirar una noia a l'aigua amb... És que no sé, sí, amb burca, tot allà, perquè va cap... Amb burca, vull dir... Ja, tio, és que... Joder, ja, amb burca. Joder. Burca no, vull dir, sí, burca, les... Hijab. Les hijab. Hitjet. A mi encara... Que es va tirar a l'aigua perquè el nen es va tirar a la piscina i es va espantar, però era el poc fondo. Vale. I em vaig quedar com així a mitges, en plan, vaig, no vaig, ja t'has tirat tu, no passa res perquè el nen està al poc fondo, com ho arreglem això? I, tot bé, i va dir, ja està. Fora. Va ser l'únic susto que he tingut. Molt bé. Vale, ara ja toca la secció del Jan, no? Sí, passem a la meva. M'haureu de deixar... La teva haurem de fer un altre dia, jo crec. La? La secció del Joey. Perquè si has de fer la teva, més la És meva. molt curta, la meva. Ja, però és que... La Jo... meva secció, també és dic. curteta, Si ho fem ràpid. L'únic que m'heu de deixar el mòbil... És molt curta, la Perquè meva. m'heu dit... Però un moment, primer ve el Jan i la Fem meva, el i Jan. depèn de l'hora, llavors... Sí, pel temps. teniu pressa. Sí, jo he d'anar al Estic gim. bé aquí. Jo he d'anar a fer He de d'anar al gim, socorrista. aquí a les Illes Caiman. Caiman! Què us anava a dir? Què? Em passes el mòbil? Per què? Què vols? Perquè he de connectar això amb l'altaveu. Ai, amb els taixonses. Què és la secció? Ah, del la Jan? secció del Jan, és molt divertida. Joey, la teva la fem un altre dia. Vale. I fer-la molt més llarga. Hòstia puta santa. Vale? tio. No, va, no passa res, Ho Joey. intentaré. Hòstia, per cert, no sé si ho havíem dit, Salitos, ens Ah, sí, patrocina. per cert! Ho havies dit o Hòstia. no? Brindis, Santa. Salitos. Brindis, el meu ja és Salitos Infusao, però no passa res. Ai, viva el vino, Pamplones. Santa, expectatives de Mallorca? Dels 3, qui creus que serà l'MVP? Ràpid, pregunta Dels 3, ràpida. jo dic que el Jan i no ens sorprendrà. No és conyo. Dels 3, qui atraurà més l'atenció del gènere contrari? El Jan, també. El Jan. Dels 3, qui creus que pot ser que acabi vomitant? Tu. No, no dic que anàvem molt bé. Eh? Anàvem molt bé amb el Jan. Tu. Pues, vale. Dels 3, qui creus que acabi detingut? Uf, el Jan. El Jan. Dels 3, qui creus que... Anava a dir una que és molt dura, però no cal. Qui creus que cagarà a una cala de Mallorca? El Santa. Per què, tio? Perquè la Pues digui perquè jo no ja l'he vas de fer. fer un cop allà al Però perquè Ciel, la digui jo no l'he de fer jo. Vale. Va, ja ho Vale. tenim? Ja ho tenim? En tenim, vale, va, sí, adéu, adéu. Consta. El meu joc consta de que... Segur que l'heu vist molts cops. Us ficarem els altaveus, vale? Els altaveus. O amb el Santa o amb Els el cascos, Joey. vol dir els cascos. cascos. Petit detall, senyor espectador? Els cascos. O amb el Santa o amb el Joey, vale? Us posareu els micros per aquí i els altaveus parlarem per aquí. I jo diré una frase, sí? Amb música, hi haurà la música, en teoria no sents ara... Però Jan, t'has apuntat les frases? No feia falta. El primer que tenia... És igual. Començo Bueno, jo? perquè- Santa, vols començar tu? Sí, te'ls Jo poses. diré una frase No, no, tu i te'ls ell l'ha poses. d'anar Jo? endivinant. Ell l'ha d'anar dient, vale? Sí, O li has de dir... Bizarrap! Me l'has de dir a mi, no? Posa-li tope al volum, a tope. sí. Joel, ets un subnormal, Em sents res? Em sents alguna No Ets- sento res. ets un segur. subnormal. Estic... Què dius? És que no sento. Que ets no un sento. subnormal, ets un... Què? Tu ets... No sents res, segur, eh? No, no sento res, Jan, no sento res. Joel, fes-me sí o no, vale? Ets gay? Ho sent. No sento res! Per comprovar. Santa, parla. Vale, pues res. Parla. Digue'm, què vols que et digui? Se sent o no? Estàs bé o Home, no? si crideu molt, Se sent? no se sent, no Molt veus, poc, no veus molt que no poc. sent res. Vale. Jan, tampoc cal que crideu, diguem. No, no cridarem, no cridarem. Va, Ara no em miris les frases. com m'has de dir a mi. Vale. Primera, les dues primeres són senzilles. Les dues primeres són senzilles. Però m'has de dir a mi. No? Ah, tu li dius a ell? Sí, jo li dic. I jo què? Llavors tu dius, això amb tu. No, això es tracta de... En diem una cada un. Però me l'has de dir a mi, jo l'he de saber també, no? I tu la dius. No, però digue-me-la, digue-me-la a l'orella, a l'orella. Els catalans fan coses. Puta merda, vale, però vale, va. Ara toca tu, digue-li tu. Ara tu l'has Quan d'intentar vulgueu, que l'adivini. Jo dic la següent. Els catalans fan coses. Tu ves dient, ves Tres, dient tu. Has d'anar dient. Has d'anar dient. Els catalans fan coses. El Santa farà cotxe. Els
catalans Parla més fort. fan coses. El tallat, Els catalans fan coses. és que jo entenc el Santa Fracotxa. Catalans. Ni de En fallo. castellà, Catalans. el català, Els catalans fan coses. el català fa Coses. coses. Sí. El català fa Els coses catalans. estranyes. Els catalans. El català fa coses estranyes. Els catalans. Torna-hi. El català Els. ens fa Fan coses. fa fàstic. No, Coses, si ho has dit bé. Coses. Coses. fa guapo. Coses. Coses. El català fa coses. Sí, El català. en plural. Els catalans. Els catalans. Plural. Uah, és que sembleu retrasats amb la meva vista. bona? Està bé, està bé. Bravo. Jo ho tret un moment. Els catalans fan coses. Els catalans No, la fan frase coses. és horrible, per això. Sí, sí. Ah, bé. Em toca. Bueno. Tu, passa't més. Passa't molt, Que passa't molt. després les dues altres són millors. Vale, però passa't molt. Inventa't alguna fort. Què vols? No, la tens ja? La vols dir tu? Aviam, no, digues tu. Digues tu, va, fes, ja penso. Però no, perquè les dues després són millors. Aquest. El rei, Cap de setmana anem a Mallorca. aquest cap de setmana anem a Mallorca. Molt bé! Bravo! S'ha parat la música. Sí, senyor. Vas escoltar? L'hem mirat o no? Sí. No. Home, és que portem parlant 3 hores que aquest cap de setmana anem a Clar, Mallorca i us he cada duit. us he llegit els llavis. Està bé. T'he llegit els llavis a tu i a tu. Ell ha dit Mallorca i dic... I tu has entès. Les dues altres són bones. Ah, un altre cop jo. Ara tu i tu, jo. Sí, Sí. sí. Fica música que ara sí que no se sent. Que tens premium? Sí. Posaré tecno a fons. Sí. S'ha parat, eh? Ara Sí, ha sí. tornat, ara ha tornat. Espera. Fica una cançó que em sàpiga, així vaig cantant de mentre. Vale. Mi gran noche. Xararan, xararan. Espera't, mi gran noche vols? Va, que no... Sí, però la cançó, eh? Mai, tio. Ah, és igual, la que sigui. Us està agradant el joc? Jo crec que és molt entretingut. Sona ja? No. Ara. Sí, eh? 3, 2, 1. Hoy para mí es un día especial. Bé, Hoy saldré por la noche. Per la festa major, per la, Més lent, Jan, més lent. per la festa major, un pulsim d'M i festa noi. per la festa major, un pulsim d'M Pulsim d'M. i... Para, Festa s'ha parat la noi. música. No he sentit res. Perquè és que no, Pulsim d'M, no et puc posar aquestes, que no tinc... la que tinguis. Ja ara ja va. I festa noi. Festa-la. Per la festa major, per la festa major... Això és el principi. Sí. Un pulsim d'M Un pulsim d'M. i festa noi. Noi. Festa noi. Sí! Tot Pulsim junt. d'M i festa noi. No. Però comença. Per la festa major. Festa major. Major. És millor un pulsim d'M. No. Festa. Per la Per. festa major, un pulsim d'M Per passar-t'ho millor, un pulsim d'M i festa noi. per... per festa major. Per la festa major. Festa... major. Digues. Festa Per la major. festa major, un pulsim d'M i festa noi. Bravo! Per passar-t'ho... I per què dius per la festa major, jo? Clar, què dius? Vale, bé, millor aquesta, I per, millor. per passar-t'ho millor. Va Molt parir guai. quines coincidències de la Aquest- vida, que només m'he quedat amb la de la M, me cago en Déu. Aquesta està bé. Matela que tu queda acariciarte. Jo faria només aquesta, Tan fuerte. Perquè això és impossible ja. Sí, tu veus.
Ei. Però si l'endivina, bueno. Va, Vale. Un Culo! moment, la diem a Enrique, l'espectador. Teletrapeto. L'espectador és... Culo. Igual. Fins aquí, Sí. O... Bueno. Sí, fins aquí, Jan, fins la primera... fins aquí a Flors. Quan agafo el cotxe, Quan? agafo. Quan condueixo? Agafo. Quan bec? Agafo. Agafar. Agafar. Agafo Quan agafo el volant, el cotxe, el cotxe, quan agafo el cotxe, xafo flors, m'aplasto fort. Bueno! Què? xafo flors, S'enfonsa. xafo flors. Xafo, Xafo? flors. Xafo flors? Molt bé! Xafo flors. Li dic la següent, li dic la següent. Quan agafo el cotxe, xafo flors, I lluc, i pillo pillo un un. pet com una clar. Pillo un pet com un aglà. Quan agafo el cotxe, pillo un pet, xafo flors i pillo un pet com una gla. Molt bé, bravo. Molt bé, Uah, nois. és que la frase anava pel Lluc, ja està. Estava bé, estava Molt bé, Lluc, un saludo al Lluc. Lluc, un porter que és molt bona persona, un noi que té estudis, que tot molt maco, però quan veu 3 cubates li dona per anar a xafar flors als camps. És un, Tots els floristes ara què? No, és que jo no estic d'acord. Jo ploro perquè el Lluc no ve a... Vale, em toca el meu joc. Anem al joc del Santa. Vale, el Som-hi. meu joc. Aviam. Més que joc és anar a classificar una sèrie de paraules Ah, sí. barra factos. Va, factos no, però... Ja està passat de moda la paraula facto. Sí, ja està, no cal que la tingui més. Però us vull classificar aquí una sèrie d'insults catalans, vale? I me l'heu de dir de l'1 al 5, en aquest cas és l'1 el que més us agrada, el 5 el que menys. Vale? Vale. D'aquestes paraules. Borinot, gamarús, desvirga gallines, torra collons i dropo. Del millor al... Sí. Del millor o pitjor? Començo jo? Pots començar el teu... Torracollons el primer. T'encanta? Ets un torracollons. Sí, T'agrada? està bé perquè és senzill, torracollons, s'ha acabat. 2, 2. Borinot, dropo, desvirga gallines. Sí. I l'altre? gamarús. És que els insults en català no et pots prendre en sèrio un insult en català. Desvirga gallines per l'originalitat i lo sortit que d'acord. has d'estar perquè quan algú et faci alguna cosa li dius desvirga gallines. Estic d'acord. Borinot, Gamarús i dropo queda. gamarús i dropo, perquè dropo és, ets un dropo, i a mi em diuen ets un Jo- dropo i dic, pues sí, què? Pues jo al revés. Dropo primer, Sí? gamarús segon, Sí? Mon Dropo. català, mon català, tu. dropo, és que dropo... T'agrada, Ets un dropo! T'ho diuen, Gamarús! Gamarús, cabron! Torracollons, les altres dues, borinot i... Torracollons, borinot, desvirga gallines. Desvirga gallines i últim borinot. Borinot, sí, borinot és fluix. Borinot no... Vale, ara permeto. ja ens anem pujant, saps, el joc? Sí, I ara però aquí de s- moment fluixet, Gamarús. Calla ja. Calla, dropo. I ara anem a fer un top de 5 llocs on no cagaríeu mai de la vida. Original, ja anem pujant, saps? Sí. Vale. El 5 és, el que jo posaré el 5 és encara m'ho penso, i l'1 és ni mort. Vale? Per tant, el 5 és, en el meu cas seria l'institut on vaig estudiar. Lavabos. És perillós anar allà, Sí, sí, és perillós, és però perillós. lavabos. Sí, em feia molta vergonya, però lavabos, mira. Allà és o sigui, allà no es pot. O sigui, No, no es pot, no es pot. Hi ha Pocs dies vaig allà anar, jo. pots rebre una punyalada, et poden tirar, o sigui, alerta d'atemptat jihadista al 5, vull dir, allò És és que- impossible, allò. Després, el segon... Bueno, és que ja he començat malament, però el quart és dins d'una piscina pública plena de gent. Em prenyaria molt veure el cagarro que flota Jo després. n'he hagut de treure, com a socorrista. No, ja La gent em entenc. diu, què és això? I dic, no n'has de parir res. Fang, és fang. M'he de ser incòmode, però bueno, va. A la piscina, no? 3. Al lavabo d'un festival sense tapa. Tots sabem que pot Sí. passar un policlín d'aquells. Sífilis, sida... Vaig fort. Top 2. A casa dels sogres el primer dia que hi dorms. Tu ja no m'entens, però tu, Joel, sí. Sí. I top 1. Dins d'un contenidor de rebuig a ple juliol. Ojo,
Vale. O sigui, topo és que ni mort. Jo, Sí. on ni mort, o sigui que si fes això prefereixo que em cedin i que em despertin al cap de 7 anys a una piscina pública. Ja, és que això és molt samat, No, perquè no, o sigui, no. És molt samat. Fora de lloc, fora de lloc. Confirmes el topo aquest? Sí, topo aquest segur. Ja, jo l'he posat Top molt dos. avall. Com? Però Que jo l'he posat molt avall, sí. Vale. M'havia equivocat, jo m'he equivocat. Sí, Va, Santa, ho pots dir, passa. Que no, que no, Sempre m'he hi ha equivocat. algun graciós. M'he equivocat. Després, el lavabo del... Lavabo d'institut, lavabo d'un festival sense tapa, casa dels sogres, dins un contenidor ple juliol. Després, Ja, és que ojo, dins un contenidor, sí. Sí, Confirmem, sí, dins és un que t'has de contenidor. morir de fàstic, Jo llavors diria el lavabo de l'institut. No, abans un festival, sense Després, tapa. a un festival ja no. Sí. No, no, és Però, impossible, hòstia, és si impossible. jo és que molts cops de festa em ve el... Però Jan, Queda cagat, lavabo queda d'un cagat. festival, un policlín d'aquells que ha vomitat la gent, s'ha parit droga allà No, no, és dintre. el pitjor, sí, sí. Diarrea. Vale, però... Hòstia, jo cago molt i saps... Imagina que a sobre et tomben el policlín mentre Ho estàs... anava a dir. Hi ha gent que ho ha fet. Calla, Això calla, no sé calla, si que és una asco, broma tio. o és... Com et tomben el públic? Tu vas a cagar o a pixar, és que és igual, ni que vagis allà per ir-te a qualsevol merda, Sí. a vomitar, el que sigui, hi ha gent que agafa el policlín, que podria ser jo, l'únic que no se m'ha passat mai pel cap, Encara, i tomben el policlín. encara. I tu caus amb el policlín. Quan hi ha el teu amic dins, saps? Sí, això hi ha vídeos que la gent ho ha fet. Aquesta tercera, sí. Queda a casa dels sogres. Quarta institut i cinquena sogres, per mi. Exacte, confirmem. Jo igual. Vale. Sí? Vale, Estem en l'últim, sintonia. l'últim, l'últim, Estàs l'últim. vermell, per això. Estem cagats. L'últim 5 frases que pots dir fent sexe o a un dinar. Dinar familiar, posem-hi, vale? Jo, aquí no posaré, no sé, bueno, va, faré rànquing. A l'1 Ah, és... no ens les hem d'inventar. No, no, Ah, el vale. dic. A l'1 és el top, bueno, a l'1 és el que, com de més a menys, posem, saps? O sigui, menys sutils, Qui poder. es menja les petxines? No les he posat, aquesta. Ah, vale. Però jo posaria a l'1, en vols més? Vale. Vols més? El 2, buf, que bo. Poc Bé. original. Però que no ho podies utilitzar. El 3, Ui, Sí. espera. no, que ho pots utilitzar. Una frase que Ja, pots... una frase que pots dir a un dinar i el sexe, fent sexe. El 3, tot està calent. El 4, vull repetir. Entens? I el 5è, no ho treguis encara. Per mi... Per mi Què fas? el top 1 és no ho treguis encara. Sí. Topus no ho treguis No ho encara. treguis encara. Però t'ha sigut Però a també... vegades s'ha de treure perquè... Ha sigut també... Perquè si no hi haurà un incendi al forn, no? Sí, sí, el pollastre sempre s'ha de treure. O que exploti el microones, clar, que hi ha radioactivitat, o sigui, no. Top 2, Top 2, ja, buf, que bo, tot està calent, vull repetir, i en vols més. en vols més? Sí, bueno, podeu mirar-ho. En vols més està bé. Vols més? Està bé. Pot ser que et diguin que sí perquè sí, o no perquè estic tip. O perquè no puc més. Perquè a Au! vegades no pots més. A vegades no pots més, no. Estàs tip. Originals, són originals. Buf, què vol, la fico a l'última? Uf, que bo. Però a mi em porten un pastís de formatge i diria, uf, que bo. Sí, però tu has estat mai fent l'amor i l'amor. L'amor. I has dit, buf, que bo. Estàs allà i dius, buf, que bo. Home, no sé, Buf, que però bo sí. no, però- Buf, que bé, o... Que bé, però que bo. Va, doncs buf, que bé, buf, que bé. Bo, En plan, veuràs uf, que és bo. que bé. Bo, veuràs que és bo. No sabeu aquella cançó de... No, ja no la sabem. I segueix així. Oh! No Calla sabeu, ja, en sèrio? calla ja. No. Deixa-li acabar el top. Veuràs que és bo. Deixa-li acabar el top. Des... Et falta 3 i 4, perquè has Quin era el dit, 3 i el 4? vols repetir? Tot està calent, poder. Tot està calent i vull repetir. Tres. Tot està calent el 4 i vull repetir el tercer. Vale, està bé. Sí. Jan? Jo crec que vull repetir primer. No ho treguis encara. Segon? Tercer, Jan? Tot està calent. Quart? En vols més? Cinquè? Buf, que bo. Vale, molt bé, Jan. O també de sa- se m'ha acudit un altre, quan els nens això no volen menjar, no ho treguis de la boca. Saps quina anava a posar jo? Quan la teva iaia ens diu... Bueno, ens diu no, jo mai m'ho ha dit, però quan la iaia de cadascú, anaves a casa seva, et portaven sopa calenta i et deien, menja, comença per la punta. És veritat, sí. Va, comença per les vores. Més Bueno, que vale, la doncs punta. per la voreta. Sí. O et deien, beu a poc a poc. Sí. Veu a poc a poc.
Sí, està bé. Està bé. Us ha agradat, no? La secció? Sí, aquesta està bé, un aplaudiment. Gràcies. Un, no heu dit? Un. 2. Bueno, doncs fins aquí les 3 Ja seccions. està? aquí. No ho vas fer tu? Dóna temps o no? Sí. Hem dit 20, O sigui, tens Sí que 4 dóna minuts. temps, Acabes sí. amb 4? En 4 minuts, normal... Jo amb un ja faig. Vale, així és perfecte. A la secció. Sí. Ah, val. Ah, doncs... Ja hem acabat la meva, Vale. Però hi ha trucs, per fer això, per durar més. Quin truc aconsellaries a l'audiència, Jan? Sí, Jan, només tu l'has de dir. Anar borratxo. Bueno, però un que sigui sa, Ja, és que... Anticonceptiu, Jan? un truc així ràpid. Diuen que hi ha gent que pensa en les àvies, Sí. però clar, tampoc tenen la Boig. culpa, no? De... Les àvies no, però pensar en alguna que et feia fàstic, però llavors tampoc ho disfrutes. No és que ens facin fàstic, les iaies, eh? Tampoc ho disfrutes, no sé. Tu t'agradaria pensar en te iaia mentre estàs allà al lío? Tu quin és el truc que has fet servir? Perquè algun cop ho deus haver fet Jo he servir. provat la de l'alineació al Barça del 2009 i se m'ha acabat baixant gairebé. De tant pensar que estava, ja vaig dir, tu, ho he de deixar fer, perquè, o sigui, no m'anava bé, tio, jo vull estar concentrat, saps? Bueno, està bé. Jo amb la del Getafe, amb el Gené, el central aquell de Senera. Gené. Mare de Déu. Mira, te la saps. No, però el Gené em ve al cap, no sé per què. Gené. Que la tens negra o alguna cosa. O una altra, que és bona, que m'ho va dir un amic, Sí, clar. és mossegar-te la llengua, molt fort. En sèrio? Un, Llavors et queda concentres, queda super mal l'estètica, està allà la tia... No, però aviam, no t'ha de mirar tampoc. No, per dir, mira, ara m'estic mossegant la llengua i no es nota. Bueno, ara sí, si parles sí, però tampoc has de parlar. Bueno, una cosa, ara no venia a cuento, no, això? No. No, perquè et queden ja 2 minuts. Vale, va. Seguim. Però no em facis tot, em portes molts? No, em porto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Però Vale, hem de dir. 7. Vale. Ara fem la secció de és un 10, però... Vale. Vale, va. Tal, I jo, tal, tal. només jo, Jan, hem de dir un 7 o un 8, per exemple. un 2. Vale, un 2, Vale. sí. És un 10, però no és independentista. Fuà. Sap greu, però és un 10, No, passa a ser un 3. Un 3. Allò tot faig, A més, mi castellano és horrible. 6 i mig. 6 i mig, bueno. És del PSOE el Jan. No, segur que no. Bueno, sí, jo penso que a la llarga això pot... Al principi fa gràcia. Jaja, tu no Sí. sí, però a la llarga A la pot llarga portar no. discussions. Clar, Sí, clar. però tampoc no crec que afecti. Oh, i tant. És un 10, però no practica mai sex oral. Però mai. Jo me la jugo amb el que digui el Jan. No, Santa, pots dir que tens por, tio. No, però me la jugo amb el que digui el Jan. Confio que dirà, saps? Jo confiava... 3 i mig. Com? Jan, sisplau, Perquè és un 10, Que Ah, pot dir que no. mai fa sex oral. No, tio, passa... No, un 7. No, pot ser. És un 10. El Jan un 3 i mig, a tomar pel cul. Un 5. Noies, feu-li... Un 5 Un 5. Ha dit 3 i mig, ens quedem Vale, 3 i mig. mai No, més un confio en el Jan. Jo ho deia perquè pensava que... Clar, si va ha ser sentit bé la pregunta, era un 10. Sí, però... Però com a relació. Bueno, és igual. És Bueno, igual, un sí. 3 i mig, Jan. Tot suma, tot suma. Bueno, hi ha d'altres coses, Jan. És un 10, però s'ha liat amb un amic teu. Jo esteu coneixent, tal, no sé què, però, hòstia, No. Un 5. És que clar, aquí depèn molt. Un 5. això ens passaria. Ah, és broma. Això depèn, perquè si és com a relació... Què dius? No. Si és com a relació, un 0. Si és com a ligue o coses... Clar, ell està No, dient... estem dient de relació, en plan, us esteu coneixent i Clar. comença a sentir papallones a Vale. l'estómac. Com et va passar amb la... No la nombrem, no avui. Un 2. Un 2? Hòstia, Jan, una Això mica vol dir que li ha tòxic, passat, això vol dir que li ha passat i li fa ràbia. No, però... T'ha passat? Bueno, T'ha afecta, passat? No? Afecta, va. Afecta. Pot afectar, però un 2, bueno. Un 2. Bueno, Per però tant, un 2 també suspès. hi ha possibilitats, no? Bueno, Home, Jan, tu et faries una d'un 2? Ja, Va, però és sí que- que estic massa agressiu. Home, tio. va, un 3 i mig perquè no la xupen, un 2 perquè Però s'ha liat amb no un hem dit amic et seu. faries Bueno. És si és relació, si la relació. No, que s'ha tirat un amic teu, Jan. No és que si et faries per això, és la relació. Ja, però que la veus com un 2, tu Sí. li poses. Tu l'estàs coneixent, la veus com un 10 i diu I et diu això, clar. quan ja heu quedat molts cops tal, i et diu, és que em vaig liar amb el Santa. Invento. Un 5. Un 5. Ara ja puja. Ha pujat, vale. Jo vull, segueix. És que podria moure, un 4. És un 6... Ai, perdó, és un 10... Aquesta, ojo, És un 10, però parla molt, però molt pagesa. Tipo, hola, què tal? Uau, un 10. Uf, sí? Un 10. És un 10, per això també. No, és un 6. Accent de Vic o menys? Ai, no, perdó, és un 10, però parla molt pagès. No, de... Accent de Vic o menys? Jo què sé, de... A mi l'accent Ai, de Vic m'encanta. no, de Vic no. Li parla de Vic un 10. Molt pagès, hola, ai, que ets bon xicot, tu, Però sí, és un rotllo. pibon, és un 10, però
Ai, que guapo que estàs, I que- noi, ai, no sé què. I No que m'he de comprar unes llonganisses. arriba un donar familiar i li diu, cas un Déu, el teu pare és ben parit, eh? Sí, la tia parla així, cau un Déu, tu pare... Un 6, un vuit. un 6. Un 8. Vale, sis. jo ficaria un 3, com a... Ja, és que jo no he puc, no puc. He posat un 6 per no baixar, però. Hi ha aquestes... Bueno, és igual. L'accent aquest a la gent nostra els hi fa molta gràcia, però a mi no Clar, com a m'apassiona. relació més, hòstia. Bueno, oh, què pau? No, para, no. Lopo! És un 6, és un 6,3, però és nimfòmana. Nimfòmana vol dir no que vol follar, no, que és nimfòmana. 3 cops al dia, 4, cada dia. Allò que no et deixa, allà home, que a vegades has de fer com... Jo he de destinar moltes Un cinc. coses. No tinc temps per Un res. 5, perquè és un, segueixen un 6 i mig. Un 5. És que al final no podries, però bueno. Bueno, sí que puc, jo qui sé, però ja veus que entres al bucle que és que no estàs alineat. No, un 5, un 5. 4, doncs, un 4. Jo deixaria un 6 perquè... Perquè t'encanta. No m'encanta, no som gens nimfòman. Perquè és molt actiu el Joel. No Vale, sóc va. actiu, jo Següent no sóc pregunta. normalíssim, però vull dir que no l'hem de jugar Normalíssim. Normalíssim. per això. És un 10, però és molt innocent. Molt innocent vol dir. Que no se n'entera. Molt innocent, però... Que és com pava. O sigui, que viu... No a Disney, no, a lo següent. Tipus que Fuà. no sap que... Però és un Bueno, 10. És un 10, però molt innocent, en plan, no, que tu fas una broma d'humor negre o el nostre humor que tenim i no ho pilla res. No Pues pilla. sabria greu, però és un 7. A mi m'encarda això, també. Jo, per relació, un 4. Un 4. Perquè tu imagina't, tot el dia parint el capull i que no et pilla res. Bueno, clar, no fa bromes, clar. És que no pilla les bromes. És que innocent en sentit de que és una mica tonta, eh? Sí, un 5, un 5. Sí, jo també. Jo Ah, també, segueixen un 10, però un 5. Sí, tio, que li fiques una canya al cubata i t'he tirat la canya i diu, què vols dir? No ho entens, saps? Vull dir, aquella gent parada. Emprenya. Que no A mi tingui... m'emprenya, també. Jo aquí suspendria, per relació és impossible. No, és inviable. Bueno, fins aquí la meva secció, Molt bé, espereu està molt bé. que d'això. Secció en verano! Secció en verano, hem parlat de morts, De d'enterros, D'amor, de viatges. viatges... De sexe. Tu, que no arribarem a l'aeroport, si aquest ritme. És veritat, d'aquí poc agafem un viatge de les Illes Caiman a la isla de Mallorca. Correcte, correcte. I ja farem allà, bueno, pues ja us anirem informant què tal va la vida. I Ja farem videoblog. I estigueu atent, exacte, a noves novetats de videoblog, jocs, reels ben parits, moltes coses que ens esperen aquest estiu. entre tots esperem que ho sapiguem editar, perquè jo sóc un drama, però un drama absolut. Necessitem un editor, I es- també? Jo no Ah, sabia, sí, sí, mirar, ho sabeu? no sabia mirar ni quin iPhone tenia, te'n recordes? No sabia mirar quin iPhone tenia amb l'iPhone a la mà. Imagino que has d'anar a configuració, a tu mòbil... Sí, Esperem que us hagi agradat molt el vídeo. I avui ens Ens tirem a la piscina. ho anava a dir, però vull dir, em despedi... Espera, joder, hem canviat els Em rols aquí, despediré. Avui Em faria que ens despediré. despedíssim diferent. Girem la càmera i ens tirem a l'aigua. Ens tirem a l'aigua, va. Ens tirem a la piscina. Sí, sí que ho fem. Viva el vino! Sí que ho fem, sí que ho fem. Perquè no es porta un Nois, portador. i fins aquí el vídeo d'avui. Jan, et tires, és casa teva, tio. Vale? Xiulet final. Xiulet final, apropa't. Jan, que tu també, que t'has de tirar. Xiulet final. Vamos! Ja està, ja pots parar.